Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre ben de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. L'enyor o la complanta i el toc de displicent melancolia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim a penes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti i en acabar que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I dia fora que tot està per fer i tot és possible.